Hola, estimats amics de Valenciana Televisió. Este és el capítol 13 de lliçons de llengua valenciana, lliçons per a distingir el valencià del català. Seguim en estiu, avui estem a 26 d'agost, diumenge, i així estic jo per a contar-vos un nou capítol, el 13è, el que fa 13. Anem a tractar dos parauletes i una d'elles anem a explicar-la molt bé perquè se desglossa en dos significats diferents. I anem a començar ja. La primera parauleta és mida. Mida, ahí ho teniu, vol dir medida, medida en castellà. Mida. La paraula per a dir medida en castellà és mida. Molt bé. I en acabant tenim que mesura és una classe de mida. Mesura és mida de capacitat. Una mesura de tramussos, com solíem dir en el meu poble, una mesura de daxa, etc, etc. Això és mesura. Què passa? Que els catalans i els catalanistes, la moda actual de confondre-ho tot i de desprestigiar la llengua per mig del dialecte català, desprestigiar la llengua valenciana per mig del dialecte català, confonen la mida en la mesura i a tot li diuen mesura. No és correcte. Lo que és correcte és dir mida per a la medida i mesura per a una mida de capacitat. Per tant, nosaltres haurem de dir, pues no cal que prengues ixa mida. Per a la regla general que els castellans diuen medida. Però si volem fer una mida de capacitat, de tramussos, de daxa, una mida de vi, pues en casos concrets, la mida es diu principalment en arreglo a la capacitat, se diu mesura. Mida distint de mesura. Mida distint de mesura. I recordem, mida és medida. Mida és medida en castellà. Bueno, ja hem tractat la primera parauleta i ara anem a tractar una segona paraula en la que tots tenim coneixement quan juguen a futbol, que els catalans, en compte de dir la paraula correcta en valencià, i els catalanistes la diuen pues, en el seu català. El que passa que els catalanistes i locutors de televisió així en València, com estan a les ordres de Catalunya i de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua Catalana i dels dirigents catalanistes que tenim ja 35 anys, pues fan cas d'estos, entre cometes, entesos, que són tot el contrari, són achornalats, jornalers, al servici dels catalans i de la filologia catalana, i diuen la paraula que no toca. I aquesta paraula és xespa, per a dir l'herba o la brossa del camp. L'herba o la brossa del camp de futbol es deu de dir herba o brossa. Les dos són correctes, però mai xespa. Els catalans han inventat la paraula xespa perquè han volgut calcar, han volgut fer una paraula igual a la castellana
césped, el césped del campo. I els catalans s'inventen una paraula, se queden tan a gust, diuen que se deu de dir xespa i així pues, a fer cas perquè és el que diuen els catalans. No, així els valencians sempre hem dit herba o brossa, herba o brossa, i no hem de dir xespa, xespa és incorrecte. D'acord? Pues aquestes dos són les parauletes que hem tractat avui en el capítol que fa 13, en el 13è capítol de lliçons per a distingir el valencià del català. Espero que ho seguiu passant molt bé en aquest estiu. Ja queda un poquet menys, un poquet manco d'estiu per passar. A 26 d'agost ens queden aproximadament uns 20 dies d'estiu, perquè finalitzarà el 21 de setembre. Que seguiu passant-ho bé. Gràcies a tots per atendre'm, tant als televidents de Valenciana Televisió com als de YouTube, i continuarem en el capítol 14, el capítol que fa 14 de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Adeu, amics.